I en acabar les campanades comença la festa al Born de Pau. Molt d'anys! La música de Juan Campos fa gaudir a ciutadans, però també a visitants de tot arreu, de les primeres hores del 2018. No quedarem mai, tant que veu? Nosaltres som de Catalunya! De Blanes! Som de Blanes! I hem vingut a Palma perquè hem sentit a parlar de la fantàstica festa que es fa per Cap d'Any! Fantàstic! Beautiful party in a beautiful city, we love it! I la decoració dels arbres i el passeig no l'havíem vist enlloc! És preciós! Amb la festa encara en marxa, alguns comencen ja a enfilar cap al passeig marítim i comencen també les primeres disputes per agafar un taxi. Hi ha molta demanda avui, eh? Sí, avui sí. La veritat que sí, hi ha un col·lapse que anem fent el que podem. Uns altres estimen més aprofitar les noves línies nocturnes de l'MT per no tenir problemes als controls del Colònia. Coger el cotxe ahora, el alcoholímetro y toda esa gente. Tots volen evitar l'embòs del passeig marítim i poden entrar ja a les discoteques, però no és tan bo de fer per tothom. Jo duc el carnet de conduir i no me deixen entrar ni en el carnet de conduir, de veritat normal. Com així? Com així, no ho sé, ja és una vergonya. I un pic de dins toca ballar. Les sales de festa viuen una de les nits amb més públic, superant a la nit de Nadal. Sí, bastante más, bastante más. Y otro tipo de público ha pasado bien. Hores i hores de ball per començar un nou any amb alegria.